xull? Jo sí! Com sabeu, aquesta història va fer que en Jaume passés el millor estiu de la seva vida, jugant amb els seus amics, només els que havien passat la varicel·la. I quan es va acabar l'estiu, se'n va anar amb el seu tiet a la barca. I em deia quan siguis gran. Perquè si us atrapen, us faran presoners. En Jaume ja s'ho estava imaginant. Va pujar dalt de llit i començava a botar com si les ones del mar les reconeixin cap aquí, cap allà. I el vaixell pirata s'acostava. Però ell, que era fort, va pujar dalt del vaixell i es va fer amic del capità Jonàs. I el capità Jonàs li va ensenyar a pescar també. Sabeu? En Jaume va passar tot l'estiu imaginant-se aventures. I els amics que venien a veure'l, que ja havien passat la varicel·la, també jugaven amb ell. Els posava la cargolina, però cargolina no, el cargol marí, a l'orella. S'imaginaven aventures tots dos. Una mica meva ho té. I a vegades sabeu què passava? Que la mare els cridava a sopar o a dinar. I ells dos estaven tan a dins de l'aventura que no la sentien. I sabeu? La balena van atacar-los. I els peixos voladors, com que són molts, molts, que són molt amics, sempre van junts, en un banc de peixos. Ah, aigua. Ah, sí. I per on respiren? Vindria a ser el nostre nas. I escolteu, si algú fa pessigolles per dins del nas, que teniu ganes de fer... Achí. La balena pessigolla de l'espiracle i la balena no va poder aguantar. I de sobte va fer... Ah, tots els peixos van sortir, no tots per la boca, alguns es van escapar per l'espiracle. Per tant, els peixos petits havien guanyat el peix gran. Bé, però en aquesta guerra hi havia encara més peix. Anava preguntant a la Joana, vés-t'hi en avall. I van a parar al costat del mar. I on vas amb aquest peix tan gros? Vaig a l'infern, ho he promès. A l'infern? Si vols, t'hi acompanyo. Ah, doncs, m'agradaria perquè no sé on és això de l'infern. T'hi acompanyo, però aquí. Tu no ets gaire de vida, eh? Un molinet de cafè màgic. Que veuràs el tenen allà. Anirem cap a llevant. Quants de vosaltres sabeu nedar? Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, eh? És que és molt important saber nedar. Puxar-te del mar. Doncs...